Hola a tothom, com ho portem això? Cada un com podem, que sí? Bé, crec que tots haureu vist que per les xarxes hi ha molta gent que penja ara frases per fer-nos sentir millor. I la majoria de vegades van acompanyades d'un art de Sant Martí que la gent pinta. I que jo he pensat que podíem fer-ne algun de diferent i que cada un de vosaltres pengi una fotografia amb l'art de Sant Martí que haurà fet i la frase que ell decideixi. Ara us donaré un parell d'exemples, a veure si us agraden. Mireu, aquest és el que he fet jo. Si veieu, hi ha trossos de roba, trossos de paper, llana, i amb tot això he fet un art de Sant Martí. I llavors aquesta de sobre és la frase que normalment es posa: tot anirà bé, que hi anirà, segur. Però he pensat que potser vosaltres podeu fer alguna altra frase, com per exemple aquestes. Què us sembla aquesta? Un sol estel. Penseu que tots nosaltres anem a una? Que sí? Que ens fem costat els uns als altres? Doncs aquesta també seria xula. Una altra. Som la força de l'estel. No m'hi cabia estel, I dibuixat els estels petitons. Aquesta també. Cada un de nosaltres és la força que fa gran l'estel. Bé, si us sembla, podríem fer-ho. Us trobo molt a faltar, guapos. Una abraçada fortíssima des de lluny. Apa, fins aviat.